Doncs passem a donar-vos el protagonisme. Les persones ponents d'aquesta secció, després de la pausa, veniu aquí, a l'escenari, i a veure... Jo us deixo aquest micròfon perquè el compartiu. Bueno, tu estàs microfonat, tu també. Doncs, si vols tu aquest micròfon per si et pregunten a tu, s'ha d'engegar, crec. A veure, recordeu que sortejarem 2 llibres entre les persones que heu fet preguntes. Són llibres de divulgació científica i amb aquests llibres us podeu fer el que vulgueu, us els podeu quedar i llegir-los, els podeu donar als vostres instituts. En fi, les persones que heu fet les preguntes ho podeu decidir. Per tant, estaria bé que pregunti algú de cada institut. I per això em faltaria algú del FADAC Lleida. Esteu aquí, els del FADAC Lleida o no? Sí, Aquests 4, Bueno, a veure... Ui, això no s'hi val. Això no s'hi val. A veure, si teniu una pregunta, per què no la feu? Qui té la pregunta? Aixequeu la mà. No? No, Ah, mira, ja puja ell, Moren de vergonya, No coste tant. Sobre què eres? Sí. A veure, digueu-li aquí en confiança a l'Enric. Aquesta és la pregunta. Quina és la propera revolució de la infermeria? Molt bé. Vale. I el nom de la persona que ha fet la pregunta, quin és? Aquest d'aquí. Vale. Bueno, d'acord. Doncs vosaltres dos. Moltes gràcies per la pregunta. Gràcies per la pregunta, exacte. Quina serà la propera revolució no ho sé, amb exactitud, perquè encara no tinc la bola màgica. Potser deixem que et faci un de la llista dels desitjos o cap a on crec que va la societat, la infermeria i la nostra revolució social vinculada al fet de les cures. Deixem que t'ho resumeixi amb una frase quan a vegades reivindiquem precisament el paper de les dones pel qual estem aquí fent aquestes exposicions, és que més dones fent enginyeries i més homes fent infermeria. Dit això, la nostra professió, que és la meva professió, que és, jo soc infermer a l'Hospital Santa Maria, soc recercador de l'IRB, és una professió feminitzada, més del 85% de la nostra professió està exercida per dones, i crec que el valor que poden aportar la incorporació de més homes als valors d'igualtat, que entenc que és cap on anem, cap a la societat, o cap on va la nostra societat, és un dels grans valors i és una aposta de futur, entenc que ens defineix com el grau de maduresa social en el conjunt per això, de la societat en la que ens ha tocat viure. No sé si t'he respost. Sí? Molt bé. Moltes gràcies. El micro on és? Allà? No. El tens tu? Perfecte. Vale, perfecte. Molt bé. Així no em feu suplicar per preguntes. Vale, recordeu nom, institut i la pregunta. Potser l'he d'engegar. Sí. Hola? Sí. Vale. Bon dia, soc la Rita Sancho i vinc de l'Institut Torre Vicenç i et volia preguntar a tu, Enric, què et va inspirar a treballar en tot això, a anar a l'Antàrtica i com va ser la teva experiència?
I com va ser la teva experiència? Ui, moltes gràcies. Què em va inspirar? Tot això s'explica amb una història, com tot. A la vida millor és explicar-ho amb històries. Diguem-ne que jo vinc d'un poble que està al voltant de les muntanyes, Térmens, està a prop del Prepirineu, a prop de Balaguer, i he sigut una persona que m'agrada molt la natura i he sempre estat en contacte amb la natura. Llavors, a partir d'aquí, va ser les primeres passes que em van portar a triar o tirar cap a un batxillerat científic, diguem-ne, perquè m'agrada molt la natura i, diguem-ne, la ciència també. Després vaig tenir una gran professora a l'Institut Guindabols que em va fer tirar endavant amb estudiar geologia, i en estudiar geologia només pensaven que la geologia me podia obrir portes en fer una carrera científica, una carrera que estigués en contacte amb la natura i una carrera que em permetés viatjar. Estudiant aquesta carrera, després va arribar la pandèmia, un cop acabada, i no vaig poder marxar. Però el que realment em va inspirar va ser una persona que em va vindre un dia i em va dir: Enric, si vols marxar, és ara. Si no ho fas ara, no ho faràs mai. Llavors m'ha dit, vinga, va. I vaig conèixer una persona, aquesta que et dic, que treballava en vaixells, que és on jo treballo, i aquesta persona concretament treballava en vaixells al Carib, però jo vaig estar mirant vaixells a altres regions, com ho he pogut veure. Jo no volia el caloret, jo volia el fred i volia, per tant, geologia i glaciologia i molt gel. I allí va ser com me va inspirar. Aquesta és la història, diguem-ne. Aquest és el procés. I allí és una feina molt interessant, encara hi treballo, no és una cosa que hagi fet puntualment. Hi treballo 6 mesos a l'any, no 6 mesos a l'Antàrtida, faig 3 mesos a l'Àrtic, 3 mesos a l'Antàrtida. Ara d'aquí al juny me n'aniré al Pol Nord i allí el que heu vist és una feina excel·lent. M'encarrego de fer entendre a la gent la ciència que veurem, específicament la geologia, i també m'encarrego de que la gent torni viva a casa, perquè a l'Àrtic hi ha molts ossos polars i són molt perillosos. Llavors els guies, o la feina que tenim nosaltres com a guies i experts en ciència, és encarregar-nos de que aprenguin i de que tornin d'una sola peça a casa. Gràcies. Moltes gràcies. Qui més? Perfecte. Doncs mira, us passo el micro i ja després el passeu a vosaltres. Nom, cognom, institut. Hola, jo em dic Ethan i tinc una pregunta. De quin institut? Soc de Joan. Enric, tu has parlat de que les glicoproteïnes anticongelants paraven el creixement dels microcristalls de gel, no? S'eliminen d'alguna manera aquests microcristalls o se quedaran allí per sempre? Molt bona pregunta, Ethan, moltes gràcies. Ja et dic, jo no sóc expert en el tema, però quan he d'explicar una cosa m'he d'informar fins al fons, com a bon comunicador científic. I no, el que passa amb aquestes micropartícules de gel que es formen al seu cos, simplement no creixen més perquè les proteïnes el bloquegen, el creixement. Però quan el peix se torna a exposar a temperatures més càlides, que no són negatives, diguem-ne que es degraden. És això, bàsicament. O sigui, quan ja no estan a temperatures negatives, aquests cristalls de gel, com imagina, treus un glaçó del congelador i el fiques a fora, s'acabarà desfent. Doncs el mateix, s'acaba desfent de nou. Molt bona pregunta, gràcies. Hola, em dic Roger López i soc del Generó. Perdona, torna-ho a dir. És que no... Roger López i soc del Generó. Vale, gràcies. Cada quan vas a l'Antàrtida? Hola, Roger. La temporada d'Antàrtica... Mira, vaig arribar fa 4 dies, aquí. La temporada d'Antàrtica comença al setembre... Perdona. Comença al setembre... No dic bé, això? Sí, comença, diguem-ne, a l'octubre i acaba ara, finals de març. Llavors jo acostumo a anar-hi abans de Nadal, un mes i mig o 2, torno pel Nadal, per tant marxo a l'octubre i torno més o menys al desembre, i després torno a marxar al gener i m'hi quedo fins ara, fins al març. Per tant... I es pot fer turisme o sols pots anar a investigar? Molt bona pregunta també. Avui dia, malauradament, la meva feina crec que per mi no hauria d'existir. El turisme antàrtic existeix, és un turisme molt exclusiu, és un turisme molt car, i per tant no hi pot anar massa gent i no hi va massa gent. El que sí que es fa molta recerca, que és el principal al continent antàrtic. Hi ha moltes bases científiques, com heu pogut veure, però sí, hi ha molts creuers o vaixells com el meu, que són vaixells d'expedició, que no són tan bonics com un creuer, però que són preparats per trencar el gel i per estar pel mig de zones bastant úniques. Per tant, se fa ciència i se fa turisme. Un turisme molt exclusiu i molt protegit. L'Antàrtida està molt protegida per molts organismes i no es pot fer el que
no et pots sentar al terra, vull dir, no pots tocar un pingüí, no pots fer aquestes coses, no pots banyar-te amb balenes, vull dir, no. Està molt regulat tot. Gràcies. Gràcies. Molt bé. Teniu preguntes per la Mireia? Perfecte. Bueno, no, fes tu. Tu volies fer una pregunta? No? Bueno. Hola, jo em dic Leire Espanya Gómez i també dic del Joan Oró. I la meva pregunta és, aquesta informació que heu extret, o sigui, de quina font fiable és, per exemple, si va escriure algun diari que nosaltres ho puguem saber o com us heu informat d'això? Bé, diguéssim que al 1800 ja tenim suficients, no estem parlant de tan antic i ja hi ha registres. De tota manera, ella, si no m'equivoco, Miquel Àngel, ella va escriure moltíssims, ella va escriure llibres, cartes, i està tot registrat, és a dir, ella va escriure les seves notes, la seva estadística, a part d'escriure, no sé si un parell de llibres que també estan documentats, i a part d'això, com a persona coneguda i com a nosaltres com a divulgadors d'on traiem la informació, sobretot és de fonts fiables, tipus de biografies que hi ha per internet, però la Florence és una persona que hi ha alguna pel·lícula, de fet, publicada sobre ella, hi ha un museu, vull dir, hi ha molta informació i està tot molt ben documentat. Jo m'he mirat una de les pel·lícules, és molt antiga, jo estic segura que no us la mirareu i que no us agradaria, òbviament és en blanc i negre, i la veritat és que ella era una persona supermetòdica i que, si veieu la pel·lícula, ella tenia un despatx, ella apuntava absolutament tots els registres, tots els pacients, tot el que li passaven, perquè després ella, com bé ha dit, feia estadístiques. Llavors està tot molt ben documentat. Sí, gràcies. I després també tinc una pregunta per l'Enric. O sigui, aquestes persones que estan allà a l'Antàrtida, en quina carrera estan especialitzats? O sigui, si hi ha més biòlegs, si hi ha algun bioquímic també? Et refereixes a les bases científiques, els que fan investigació? Molt bé. A les bases científiques hi ha científics i científiques com vosaltres, d'edats molt diverses, poden tenir entre 25, fàcilment, un cop acabes la carrera o t'estàs fent un doctorat i el doctorat te'n posa a l'Antàrtida a fer el doctorat, o persones que porten fent recerca molt de temps. Llavors hi ha científiques, científics, especialistes en qualsevol tipus de ciència que tu et puguis imaginar, perquè s'investiga de tot, de veritat. Estudien la contaminació de l'aigua, com afecten els microplàstics als pingüins, s'estudia també com les balenes i la seva migració, o la pesca del krill. El krill és el que mengen les balenes. Afecta a la seva reproducció. Se pot estudiar de tot. Si tu tens una temàtica i la vols encara cap a un sector polar, cap a l'Antàrtida o l'Àrtic, fàcilment ho pots fer, perquè tant si t'agradi la biologia, com la geologia, com la física o com la química. Pots fer el que vulguis allà. Després també a les bases científiques hi ha persones, tècnics i tècniques que ens ajuden, que ajuden als científics. Hi ha persones que ajuden amb la logística, ha d'haver un cuiner, a vegades hi ha cuiners, depèn d'on vagis. A vegades hi ha persones que són electricistes, no em sortia. És que, clar, vinc de parlar en anglès tots els dies. Llavors, electricistes, no? Mare meva. Després també hi ha mecànics, hi ha totes aquestes persones que fan necessària, diguem-ne, que fan el manteniment d'una base com tocaria. Electricistes, aquesta és la paraula. Molt bé, gràcies. Tenim per 2 preguntes més. Allà hi ha una, d'acord, i aquí hi ha una altra. Bueno, fem aquí aquesta primer, llavors, i després tu. Hola. Nom, institut? Sí, em dic Quim Oronic i vinc del Joan Oró també. I tinc una pregunta per l'Enric també. Hi ha alguna espècie, a més del peix que has explicat, que tingui aquestes glicoproteïnes? Correcte, sí, n'hi ha moltes més. Avui dia ja se sap. I a l'Antàrtida no només és aquest peix. Hi ha diversos, diguem-ne que estan dins del grup dels, com havia descrit abans, de l'ordre Nito no sé què, el que havia llegit allí, que diguem-ne estan dins d'aquell ordre i hi ha 8 o 9 espècies diferents de peixos que tenen aquesta glicoproteïna, perquè viuen en aquestes regions del món. I la cosa curiosa també, que no he dit a la conferència, perquè si no se'n va el temps, és que a l'Àrtic, al Pol Nord, també hi ha peixos que tenen aquestes glicoproteïnes, però que han tingut completament una evolució totalment diferent. O sigui, han evolucionat independentment de l'evolució que han tingut els peixos de l'Antàrtida. Això vol dir que han tingut una, no sé com se'n diu a nivells termes científics, però una evolució convergent, una evolució convergent, que han tingut
el pol és una manera d'evolucionar que els ha portat a desenvolupar aquestes glicoproteïnes igual que els peixos que hi ha a l'Antàrtida. Molt bé, gràcies. Doncs, última pregunta. Gràcies. Tu, Tu repeteixes, no? Ah, molt bé. Bueno. Torna'm a dir el teu nom. Hola, soc la Rita una altra vegada. I em preguntava que a l'hora d'investigar sobre ella vau descobrir, o sigui, quin va ser alguna cosa que a l'hora de descobrir o d'investigar sobre la seva vida us va sorprendre més i si també després de llegir tot el que ella havia fet us vau conscienciar més sobre la neteja i tota la cura que s'ha de tindre ara. No sé si m'explico. Sí, que t'expliques. Gràcies. Vull dir que una dona, que una jove rica de vida fàcil decidís anar en contra de la seva família quan tot, entre cometes, quan el que tenia segurament seria el desig del 99% de les noies de la seva època. Ara pots pensarem, uau, que revolucionari, però poseu-vos en aquella època i en aquest context, realment és difícil i revolucionari anar en contra del que estableixen els marcs socials que et corresponen. D'això fa 200 anys i ara potser no em semblava tan impactant perquè jo puc fer amb la meva vida el que vulgui, però a la primera pregunta me sembla que... Sí, jo crec que és el que més em va impactar i sobretot també es veu reflectit a les pel·lícules, és el que tu dius, la seva poca voluntat de casar-se i tenir fills, que ara mateix pots dir, bueno, òbviament, vull dir, ara mateix és com molt normal, però que en aquell moment, cap al 1850, ella decidís plantar-se aquí, plantar-se davant de la seva família i dir, no, jo, marit, què és això, jo no estic gens interessada en aquesta vida, crec que és una de les coses que més em va impactar per l'època. I avui en dia normalitzem o estem lluitant i encara queda moltíssima feina per fer en els conceptes del feminisme, de que la dona pugui dirigir-se a estaments polítics argumentant de manera científica com va fer ella i que aconseguís que el poder, en aquest cas centrat al Parlament de Westminster, centrat en homes, on ella irrompia amb aquest coneixement com a única dona al Parlament. Són dones, la Florence Nightingale, com altres, són pioneres de la seva època i aquest mirall ens ha de servir per reflexe de la moltíssima feina que encara queda avui en dia, però ha de ser, diguem, el matalàs en el que moltes de les noies us hi trobeu còmodes per acabar de trencar el que encara ens queda com a societat, anant a buscar aquests valors d'igualtat entre l'home i la dona. I pel que fa a la segona pregunta, jo arrel de treballar en un laboratori, el tema de la higiene, per exemple, el rentat de mans, que és una cosa que des de la pandèmia és molt comú, jo ja des d'abans de la pandèmia, per això que per treballar en un laboratori, jo crec que ja ho tinc molt arrelat en mi, a part de jo també tenia un component hipocondríac que fa que cada 2 per 3 estigui virus, bactèries, però jo hi vaig sortir, això és una anècdota, jo hi vaig sortir del laboratori després d'haver llisat bactèries i creat virus, o sigui, jo el primer que me'n vaig és anar a la dutxa, o sigui, vull dir, el tema de la higiene és una cosa que jo ja porto sempre a dins, però coses que em sorprenen encara d'avui en dia és que m'he fixat que jo abans de venir aquí he passat pel lavabo i teniu unes instruccions, la gent de la universitat té les instruccions de com rentar-se les mans, amb els passos de com rentar-se les mans, i que això es va haver de potenciar arran de la bactèria, perquè jo no sé si... de la bactèria, de la pandèmia, però jo no sé si... Jo recordo molt... jo soc més gran que vosaltres, però arribar a casa i això del rentat de mans o d'obrir finestres, obrir finestres sí, però potser rentat de mans no era tan comú. Jo podia arribar de la platja i posar-me a fer un vermut, per exemple, i això és una cosa que després de la pandèmia per mi ja no és... Vull dir, ja no està en el meu cap. O sigui, el rentat de mans és una cosa que jo crec que arran de la bactèria s'ha normalitzat. I això, una cosa que va començar tant de temps enrere,
que potser vam anar perdent una mica, no en els hospitals, però en el dia a dia vam anar perdent una miqueta i que gràcies a la pandèmia un altre cop cartells de com rentar-se les mans, dels 60 segons, de com fer-ho, doncs jo crec que ella va ser una de les pioneres i que crec que ojalà que duri. Molt bé. Doncs moltes gràcies. A veure, no marxeu vosaltres. Els podeu aplaudir, això està molt bé. Molt bé. Aleshores, organització, faig el sorteig, aprofitant que ells estan aquí, per demà innocent una mica, per vigilar que tot està bé. Després del sorteig, he de parlar 3 minuts i després podeu marxar, d'acord? Vale. Aleshores, a veure, mireu aquí els 3 al meu telèfon, que farem això així de forma moderna. Vale, Google, número aleatori de l'1 al 12. A veure, feu silenci, perquè hi ha 12 persones que heu participat. Per tant, de l'1 al 12, li dono a generar, El 9. El 9, d'acord. I li dono a generar un altre cop? El 7. El 7, vale. I aleshores, mira, això pots llegir tu, El 7. 7 correspon a FEDAC Lleida. Allà, molt bé. I el 9 correspon a l'Etan del Joan Oró. Va, Ethan del Joan Oró, no? Vale. Vale. Bueno, ja podeu marxar, gràcies. Aleshores, els llibres us els farem arribar, d'acord? Ja ens posarem en contacte per acabar de tenir les adreces i tot plegat. Vale. A veure, no em feu cridar. Moltes gràcies un altre cop a totes les persones ponents que heu vingut a explicar-nos la ciència que feu i la ciència que coneixeu, a tots vosaltres per haver vingut a sentir, a aprendre i per haver respectat l'esdeveniment d'una forma que ha estat molt bé. Crec que hem estat molt bé i hem gaudit molt totes d'aquest matí. A tot l'equip tècnic que també ens ha assistit i ens ha permès estar gravant, posar-ho al YouTube, fer fotos, etc. A l'equip de BC Inspiracy, que fa possible que aquest esdeveniment existeixi, i a l'Associació de Divulgació Científica Hablando de Ciencia, que també ho fa possible i ens ho permet. No sé si falta el logo, però aprofito també per donar les gràcies a l'Associació Catalana de Comunicació Científica, en el marc de la qual també treballem diverses de les persones que hem fet aquest esdeveniment i estem molt contents d'això. Si voleu més informació de BC Inspiracy o d'Hablando de Ciència o de l'Associació Catalana de Comunicació Científica o de l'IDRB de Lleida, la Universitat de Lleida, teniu molta més informació a totes les webs i a totes les xarxes socials, per exemple a l'Instagram. Moltes gràcies a les entitats que específicament han coorganitzat aquest esdeveniment d'Inspiracy Lleida, que crec que fem per 5è any enguany i que estem molt contents de tornar sempre aquí, l'Institut de Recerca Biomèdica de Lleida o IRB Lleida i la Universitat de Lleida. Moltes gràcies també a la Fundació Espanyola de Ciència i Tecnologia, la FECIT, que depèn del Ministeri de Ciència, Innovació i Universitats, per donar el suport econòmic que permet que fem aquest esdeveniment de divulgació científica d'una forma el menys precària possible. Podem pagar a les persones ponents que venen per les seves xerrades, podem pagar a les persones que fan la secretaria tècnica, etc. I això és tot. Gràcies a totes i que la ciència us acompanyi.